a més de 30 quilòmetres de costa i una important riquesa patrimonial, Alcúdia és un dels principals motors del turisme a la zona nord de l'illa. Coloma Terrassa repeteix com a candidata del Partit Popular a la Batlia per aconseguir, diu, un canvi al municipi amb un altre estil de governar. Pere Malondra, que ara és el primer tinent de Batla, es presenta per primera vegada com a candidat dels socialistes al municipi amb la promesa de transparència, feina i honradesa per a la pròxima legislatura. Carme García és la candidata del PSM Iniciativa Verds a la Batlia d'Alcúdia. El seu principal repte és fer sentir la veu d'aquells que pensen diferent. Miquel Llompart n'és el batle des de gener de 2010. Es presenta per primera vegada sota el nom de Convergència per les Illes a la voluntat de mantenir Alcúdia com a referent en gestió i serveis. Antònia Peralta es presenta per Esquerra Alcúdia amb l'intenció d'aconseguir un municipi millor, modern, innovador, net i sostenible. El candidat d'Esquerra Unida a la Batlia d'Alcúdia és Carlos Casal. Diu tenir tres paraules de referència, seny, dignitat i treball, com a sinònims d'intel·ligència, lluita i honradesa. Francisco Baez ha encapçalat la llista de Ciutadans de Balears a la Batlia amb la màxima d'escoltar els ciutadans per conèixer els seus problemes i necessitats.